Hola, sóc la Montse Andreu, de la pedagoga de l'Escola Alba i del Centre Ocupacional i us explico una mica el que he estat fent aquests dies de confinament. Una de les meves tasques és l'elaboració de projectes i aquests dies els he anat revisant els que s'havien de revisar i he anat acabant alguns per poder presentar els projectes amb diferents premis. També una de les meves tasques és l'activitat de contes sensorials i he aprofitat aquests dies per gravar i editar alguns dels contes que vull explicar als alumnes amb més necessitat de suport de la nostra escola. També aquests contes que ja hem gravat els hem passat a les famílies perquè des de casa puguin escoltar-los. També he dedicat un part del temps a elaborar material per poder treballar després amb la taula de llum. Fins aquí, això és el que he anat fent aquests dies. Una abraçada a tothom.